I ahir el poliesportiu de l'Oo es va quedar petit per disfrutar de la música del baix baríton Simón Orfila i el trio Arrels de Menorca. El cantant internacional d'òpera va deixar de banda per un dia el seu registre habitual i va entonar temes menorquins, boleros i habaneres amb la col·laboració del contrabaixista Josep Mercadal. Centenars de persones van gaudir del concert, del que, a més, es publicarà un disc, ja que ahir es va enregistrar l'espectacle en directe. A Menorca hi ha molt l'acostum, des que som petits, agafar una guitarra i cantar per les festes o en les reunions familiars. I tenir l'oportunitat de poder-ho cantar davant tant de públic en el meu poble, amb el trio Arrels de Menorca i amb Bep Mercadal, que són amics meus i són uns músics de notable categoria, doncs per això és tot un gust.